Ella va actuar amb l'inxar de xivis perquè és això. I em diuen, ja t'he semblat. Pateixen els animals a la selva, no, eh? No riguis, eh? No riguis! La gent s'enfadava, dic, és que m'arriu o... Comuniqueu-ho i vols ser tapat, eh? No s'engeu en els pas. Està fort, eh? I els nanos havien volgut simular el que patia. No! En creativitat els vaig posar molt bé. En ordinat, en velocitat, en... I s'ho estava passant. A tothom que ha picat la seva orella a la cadira. S'ho passaven tant. Mira, la veritat... Què? Per què m'ensenyes a mi la càmera? Ei, comença a sortir calent, eh? Molt bé, aquesta. Aquesta foto t'ha quedat bé, eh? Sense mirar, nano. I la maleta aquesta de minerals que diu de materials. Aquesta de materials. És que tinc un truco, pare, tinc un truco. La de llum que fa la càmera. I la de cartó com val? Quan és molt vell. La llum de la càmera. Ai, coño. La llum de la càmera, la llum de la càmera, llavors ho més. Ah, molt bé. Molt bo. Li diu en Marc. Ahí en la foto parece que esto de la casa. Veus? A veure. Encara no, encara no. No sé on estàs sentat. Espera, no facis tantes perquè això... Sí, sí, és que jo he desapretat i he fet la foto. No que se le enfría.